Jo crec que la disputa central d'aquest segle va ser la disputa per les sobiranies. I la disputa per les sobiranies enteses com la capacitat de decisió dels pobles, que els pobles puguen ser protagonistes del seu futur. I això entronca tant en el debat territorial com en el debat social. I jo crec que si hi ha alguna cosa del que podem estar o pensar en comú, les persones que estem assegudes a aquesta taula, és que l'estat de les autonomies, tal com el vam conèixer, està esgotat. Està esgotat i crec que ja tenim moltes proves o molts símptomes d'això. Espanya és una realitat plurinacional, tot i els intents que sempre hi ha hagut de la dreta i del projecte nacionalista espanyol de parlar-nos d'un únic estat centralitzat, totes som conscients que la realitat d'Espanya no és única i és diversa i que per tant necessitem un model que defense la sobirania popular front als atacs sobretot dels mercats i de les èlits i també que ens permeta la reafirmació nacional dels territoris que conformen la península. I per això deia la importància de parlar de les sobiranies respecte a la capacitat que ens donen per a aquesta transformació i per abordar la crisi territorial i la crisi social que de fet són indissociables, perquè al final la crisi territorial no sorgeix únicament per una aspiració identitària, sinó que també té el seu origen en les retallades i en l'austeritat. Són les comunitats autònomes les que gestionen el model social, les que gestionen educació, sanitat, habitatge, i va ser l'austeritat la que va destrossar el model de l'estat del benestar que es gestionaven aquestes autonomies. Tots recordem les famoses lleis Montoro i com a partir del 2010-2011 va començar un procés destituent que trencava amb els pactes que ens havien donat al 78. Per tant, les autonomies, que eren les que tenien la capacitat de fer política més propera, més pròxima a la ciutadania i gestionar, com deia, aquesta part social, van veure esgotada en part la seva capacitat per continuar transformant la societat. I en aquest sentit, crec que ahir parlava Sergi de la importància, per exemple, que tenia el model del finançament. Ha sigut una reivindicació tradicional i que s'ha fet més fort els últims anys, especialment al País Valencià, i crec que és el punt de partida per a reclamar més recursos, més competències, més sobirania, però que no pot ser mai un horitzó tancat de transformació, sinó que ha de ser una demanda que s'ha aconseguit que siga transversal, però no pot ser un horitzó finalista, sinó que ha de ser un pas que ens faci continuar avançant en el reconeixement d'aquestes sobiranies, d'aquesta capacitat de decisió i d'aquesta Espanya plurinacional. Perquè al final el futur, o almenys el que defensem des de Podem en aquest futur compartit, ha de ser un futur en el qual siguem capaços no sols de transformar la nostra terra, no sols de transformar el País Valencià, sinó de ser protagonistes en la transformació d'Espanya. I això s'ha de fer a través d'una via republicana i amb un horitzó federalitzant. Això és a mi m'agrada parlar ahir de valencianisme republicà i valencianisme federal, perquè a més tenim un fil històric que ens ve des de les Germanies fins a la primavera valenciana, on el País Valencià s'hem alçat sempre en les lluites centralistes. Al llarg dels últims segles hem tingut figures molt representatives, no sols republicanes, sinó també federals, i vam aconseguir fa 6 anys acabar en un model que ens havia portat la dreta de destrosses i demolicions de la nostra terra i de batalles identitàries, i començar a construir una nova institucionalitat que ens fa poder mirar cap al futur i per transformar, com jo deia, no sols la nostra terra, sinó a través de la transformació de la nostra terra aconseguir impulsar les transformacions en Espanya. I ahir jo diré, segurament pot ser que Gabriel no està d'acord amb mi, que Catalunya havia sigut durant molt de temps aquest motor, el motor que quan mirava Espanya
i quan transformava Catalunya i aconseguia transformar Espanya en una direcció més democràtica i que s'ha vist, per exemple, en la possibilitat de la conformació del govern de coalició i també dels pressupostos, però que quan Catalunya sols es mira a si mateixa s'enroca i involuciona. I que és cert que la via que demanava més sobirania, més independentisme, ha aconseguit moltes victòries electorals i morals, però li falta aconseguir les victòries polítiques. Perquè, torne a dir, jo crec que quan eixa via sobiranista no sols pretén transformar Catalunya i millorar-la, sinó també Espanya, aconsegueix avançar. I si no, es queda en un punt, anem a dir, d'estancament. Per tant, això em torna a fer pensar o parlar de la necessitat de la transformació territorial a través de la transformació del model social i de com construir estats i sobiranies al servei de la gent ens fa obligatòriament parlar de la necessitat d'un país plurinacional on tinguem més competències, més recursos, més finançament, sistemes fiscals més justos que garanteixen una justícia social i que això al mateix temps el que acaba fent és reafirmar la nostra sobirania. M'agradaria fer també un xicotet incís respecte quan parlem del model plurinacional i la reafirmació de les sobiranies i les crisis territorials i socials. Al principi o de forma clàssica estem acostumats a que siguen... Ui, sí que hi ha canvi. A que vingueren sobretot de les perifèries, de Catalunya, del País Basc, de Galícia, inclús d'Andalusia en el seu moment, però crec que ara es trenca una mica eixe esdevenir o eixe tira i entronsa des de les perifèries amb noves expressions que també qüestionen el model territorial d'Espanya i que venen del propi centre. Teruel existe, Cantàbria, Ambrevilla o inclús Nova Canària, que arriba de la perifèria, però que ens fa adonar-nos que no sols podem o no sols hem de parlar d'estat plurinacional o de la necessitat de parlar de la reorganització del nostre territori des de les perifèries clàssiques, sinó que s'obrin, a més, noves bretxes. I davant aquest escenari, un escenari cada vegada més complicat territorial i socialment, els passos que jo penso que podem i devem fer des del País Valencià són donar eixida, jo crec que al que parlàvem, el debat de les sobiranies, a la necessitat dels impulsos constituents dels diferents territoris perquè tinguin més veu i més força en la construcció d'eixa Espanya. I crec que al País Valencià tenim una situació interessant per poder ser protagonistes, perquè, com explicava Xavi Domènech fa poc, quan ens vam adherir a Espanya no ho vam fer mitjançant un conflicte especialment fort, tot i tindre una singularitat pròpia. Per tant, vol dir que ens reconeixem com a poble. Així posaré un parèntesis i diré que 20 anys de batalles identitàries ens van fer molt de mal, però que ara estem en una situació de poder tornar a tindre una voluntat de ser en comú i que ahir, a més, el govern del Botànic, amb la creació d'una nova institucionalitat, pot estirar des del govern en fer possible aquesta construcció de poble. I, per tant, després de 20 anys de blaverisme, com una forma sofisticada d'anticatalanisme i de 20 anys d'estar subordinats a Madrid, podem tornar a pensar en un projecte polític que ens faci crear poble, en la voluntat de ser en comú, la voluntat de tindre més drets de ciutadania, una nova institucionalitat amb un horitzó republicà i federalitzant, i per tant ens dona la clau de ser protagonistes de la transformació no sols de la nostra terra, sinó de tota Espanya. Perquè al final les 4 grans crisis
que hem vist al llarg d'aquests últims anys, que són crisis territorials i també socials, el Pla Ibarretxe, el procés, l'Espanya vaciada i ara Madrid, ens donen l'oportunitat de pensar que és el moment de tirar endavant la construcció d'aquesta Espanya democràtica del segle XXI, d'una Espanya plural, on, com deia quan començava, on els pobles puguen reafirmar la seva identitat i en conjunt puguem construir-nos, i això s'ha de fer donant eixida als impulsos constituents, portant la regeneració institucional i, com algunes voltes hem dit des del País Valencià, quasi que botanitzant Espanya. I, sense més, així en queda i després podrem continuar. Gràcies.